Més enllà, eh? Sí, però més enllà del pla institucional. En el pla astral. Sí, però abans d'entrar en els moviments de les estrelles, la veritat és que nosaltres ja treballem amb els moviments populars. Sí, tot està relacionat. M'arriben bones energies de Cardedeu. Això, Sí. Aneu bé. la idea és aprofitar aquestes energies per trobar noves idees, portar el govern més enllà, coordinar-nos millor. Tot fluirà. Només heu d'activar la mirada interior. El cor és la clau de tot. Ja ho analitzem, ho treballem. Sí, però amb mirada de classe i feminista. Però una cosa, què és tot això? El més enllà? Estem buscant el futur del poble. Hi ha unes males energies que us desgasten, un mal karma. El patriarcat, el capitalisme, la crisi climàtica, les esperances després del procés... No. Ja n'hi ha prou de pessimisme. Tenim motius per l'esperança. I la recepta és la de sempre, la gent que lluiti. Au, va, som-hi! I tant! Anar més enllà vol dir fixar-nos en el què, però també en el com. Farem un Cardedeu on la cultura i l'educació siguin pilars fonamentals de la cohesió i la transformació. I tot això ho farem, evidentment, amb la llengua de totes, el català. Construïm un municipi cuidador que tingui en compte la salut en totes les seves polítiques, que cuidi els infants, els joves, la gent gran, de forma comunitària. Anar més enllà vol dir entomar els reptes de futur amb determinació. Combatrem la crisi climàtica, no només pal·liant-ne els efectes, sinó aturant-ne les causes. Anar més enllà és transformar l'economia del poble i posar-la al servei de les persones. Caminar cap a un control públic i comunitari dels recursos, potenciant una economia social i solidària que faci front al capitalisme global. Anar més enllà és construir un municipi per a tothom, sense excepcions. Farem que el feminisme, la perspectiva de classe, l'antiracisme, la lluita LGTBI i la inclusió de la diversitat funcional hi siguin presents, sempre i arreu. En definitiva, anar més enllà és posar la gent al centre. És posar els drets de totes les persones al centre. Anar més enllà és fer les institucions permeables al poder popular, poder decidir com ens alimentem, on vivim o com gestionem l'aigua. Les de la CUP som les de les protestes, però sobretot, i també, som les de les propostes. Som gent que s'organitza, som gent que coopera, som gent que lluita, i a Cardedeu anem més enllà. Ostres, Luqueti, ara sí. Això sí que fa goig. Aquesta gent va molt forta. Anem molt forts, Laia, anem molt forts.